El bosc de ribera. Els arbres caducifolis del bosc de ribera creixen a les vores dels rius o torrents, o sobre sòls molt humits, aprofitant la seva riquesa en nutrients aportats per les aigües fluvials. Per la seva fertilitat, aquests boscos han estat molt explotats per la comunitat humana, i és freqüent trobar-hi arbres plantats per aprofitar-ne la fusta. A mesura que ens distanciem del riu, la profunditat del nivell freàtic és més gran i això condiciona la vida dels arbres. El salze i el vern viuen arran de l'aigua, mentre l'àlber, el freixe i el pollancre toleren millor la secada i poden viure a indrets on l'aigua freàtica és profunda. L'om s'instal·la vora les rieres que porten poca aigua, ja que exigeix poca humitat edàfica. El bosc de ribera fixa la riba dels rius, apaivaga les revingudes brusques del cabal i frena l'erosió de les lleres.